Moltes gràcies per la presentació, moltes gràcies per convidar-me a fer aquesta ponència avui aquí. La veritat és que és un nou àmbit i en el qual doncs, crida molt l'atenció el fet de poder desenvolupar processos de participació. I bé, us explicaré una miqueta l'evolució també de la participació ciutadana i què ha passat i com va de ràpid els canvis que també estan passant en els models de participació ciutadana. Jo sóc una mica un cul inquiet, se'm fa superestrany estar sentada i parlar, perquè normalment em moc la gent, faig coses d'aquestes així rares, però intentaré estar quieta i assentada aquí durant els 3/4 d'hora. Faré més o menys la presentació uns 3/4 d'hora o així, perquè m'agradaria que tinguéssim un espai de debat i interacció de tots aquells conceptes i elements que jo poso en la ponència, i així després poder debatre sobre la vostra experiència també en aquest àmbit. Una mica començar sobretot el per què de la participació ciutadana. No? Estem en una democràcia representativa, nosaltres, i què passa, quins són els elements claus que fan, sobretot que a final dels anys 90, a principi de segle, comencin a sorgir i a sorgir noves demandes de complementació de la nostra democràcia. Què passa? Sobretot que tenim un descens de la participació electoral, que cada vegada hi ha menys credibilitat en la figura dels polítics i dels partits polítics, i per tant veiem que els instruments se'ns debiliten, els instruments que tenim de representació ciutadana. Això el que provoca inicialment, quan comencem a fer els estudis de democràcia representativa, de veure que tenim elements de desconfiança en aquesta democràcia. I això és el que ens provoca pensar en que hem de poder millorar aquesta democràcia, tot i que era molt nova. I aquest és un dels factors que sorprèn de com és que fa 25 anys que tenim aquesta democràcia i ja necessitem canviar-la, necessitem adaptar-la. En el seu moment ens trobem amb dues vies principals per poder recuperar o millorar aquesta desconfiança en la democràcia representativa, i són aquestes dues vies que surten aquí a la presentació, i és sobretot millorar la qualitat de la nostra representació. I com ho podríem fer? Doncs ho podem fer a través de lleis electorals, que aquesta setmana han tornat a sortir com a element revolucionari. Si no tenim una llei electoral pròpia a Catalunya, tampoc podem garantir una millora de la nostra democràcia representativa i adaptabilitat al nostre territori. Temes que també han anat sorgint al llarg del temps, el tema de circumscripcions, que encara tampoc s'han acabat de tancar, tipus de sistema electoral, i sobretot elements que sí que han anat sortint i que en parlaré al llarg de la meva ponència, i són elements de regulació de la transparència de la informació, de l'ètica en la informació que es dona als ciutadans. Per què? Perquè veurem al llarg de la ponència que això ens provoca canvis en la societat i ens provoca canvis en la perspectiva que tenen les persones de cara a l'administració i en els governs. Però també tenim una altra possibilitat, una altra via de canvi, i és impulsar noves formes de que complementin aquesta democràcia representativa. Va haver-hi un boom molt gran que tothom parlava de democràcia participativa, models, segur que n'heu sentit, de Porto Alegre, Brasil, però és que sempre hem dit que ha de ser complementari. Nosaltres no som una democràcia participativa, som representativa, però podem agafar eines que ens complementin i que ens ajudin. Com què? Doncs una democràcia implicativa a través de processos de participació ciutadana. Aquests complements són els que ens enriquiran la nostra democràcia representativa. I aquest és, com deia l'honorable conseller, o sigui, tenim possibilitats de canvis en les lleis, però tenim possibilitats de canvis en el territori. Hem de poder parlar amb els ajuntaments, però també podem fer canvis a legislatius, i també són feina nostra, tot és feina nostra. I aquestes són les dues vies que necessitem anar trobant un equilibri perquè la participació ciutadana ens acabi canviant alguns aspectes de la democràcia representativa que la societat actual no hi creu. Una miqueta i molt ràpid, aspectes importants de què és la participació ciutadana i què no és. No se li pot dir participació ciutadana a tot, no se li pot dir participació ciutadana a la validació d'una decisió que tens presa. Això no és participació ciutadana.
La participació ciutadana és allò que canvia les decisions, que canvia els aspectes que en un principi anàvem a implementar. Us poso una miqueta aquí doncs, que la participació ciutadana significa la presa de decisions en els governs mitjançant a la mètodes, metodologies. Aquest és un aspecte molt clau que també el veureu al llarg de la presentació. La participació ciutadana no és cridar a 200 persones que vinguin avui i que em diguin què és el que vol. La participació ciutadana té un mètode, té una metodologia perquè funcioni. Com el que us deia, no tot és participació, la participació ha d'estar controlada, seguida, amb una metodologia concreta i per això existim les persones que hem estudiat no? en aquest sentit. O sigui, no val posar sense coneixement de la gent una presa de decisions. No val si no s'homogenitza una formació de cara a aquestes persones. O sigui, són elements que us aniré explicant, però el que és important és que la presa de decisions sempre faci una millora de la qualitat de la nostra gestió pública. Sempre la participació ciutadana ens ha de provocar una millora en la gestió pública. Aquí a vegades poso exemple el fet de que, per exemple, fa 10-12 anys els arquitectes sempre prenien la decisió de com havia de ser la nostra reurbanització del nostre espai públic. A partir de que es comencen a introduir processos de participació, els arquitectes en un principi sempre van ser molt reticents, no? De què m'ha de dir a mi el ciutadà de com ha de ser una plaça. Home, doncs el ciutadà és qui viu cada dia en aquesta plaça, és qui passa les grans estones. Segurament tu com a arquitecte potser no vius ni en aquest poble. Llavors, aquests aspectes són els que ens han de fer veure que la implicació de la ciutadania ens ha fet millorar la presa de decisions. Segurament aquella plaça està molt més utilitzada i amb més bona qualitat que no si la pensa només una persona de fora i fa un dibuix molt maco, un disseny molt maco, però potser no és funcional. I després, fins i tot, a nivell de despesa econòmica, moltes vegades aquesta tipologia de places després s'acaben readaptant perquè la ciutadania doncs, entra a unes instàncies, li diu al polític que aquella plaça no és funcional, etc. Per tant, hi ha un estalvi de recursos econòmics i, a part, la nostra millora inicialment la nostra gestió pública. Després, la participació ciutadana també implica que les decisions no són només de l'administració, sinó que comporta una governança entre tots. Tots ens hem de poder escoltar d'una manera corresponsable i amb una manera principalment basant-nos en la transparència. Necessitem compartir la informació, tota la informació que sigui compartible, la necessitem per poder prendre decisions. Després, sempre m'agrada incidir en un aspecte que segurament l'he vist també al llarg del temps, de la meva trajectòria professional, desenvolupant processos de participació, i és que un procés de participació és un procés educatiu. Tothom aprèn coses, i tothom parteix segurament d'una base de que a les nostres escoles tampoc ens ensenyen a participar plenament. La participació en si és un element que es va aprenent al llarg del temps si tu moltes vegades formes part del voluntariat, formes part d'un teixit associatiu. Doncs la participació el que ens ensenya és que al llarg del temps que tu formes part d'algun òrgan participatiu, d'alguna experiència participativa, fa que ja no puguis tornar endarrere. O sigui, el nostre procés educatiu significa que quan aprenc que puc participar, quan aprenc les eines de com participar, ja no em veig capaç de no formar part de la gestió pública sense que se senti la meva veu. I aquest és un element molt important. Ho hem vist molt a nivell local. Quan els ajuntaments han desenvolupat polítiques públiques en participació ciutadana, al cap de 3 anys et tornen a cridar com a consultor i et diuen és que ara no em veig capaç de prendre les decisions jo sol quan veig que la ciutadania també les pot prendre, quan veig que els meus tècnics ja s'han impregnat de la cultura participativa. I això és el procés educatiu que anem veient al llarg de tots els processos de participació. I més també us explicaré una miqueta què ha anat passant i aquesta rapidesa del canvi també de concepció de la participació ciutadana, però actualment la participació ciutadana ja podem dir que és un dels grans pilars de la nostra societat. O sigui, s'ha anat instaurant en el moment que, per exemple, va arribar la crisi, tothom va entrar en qüestió amb la participació ciutadana
I van dir que era un dels pilars que cauria de la nostra societat perquè la gent, o sigui, perquè la participació ciutadana té un cost, perquè era un cost afegit a les polítiques públiques. I, en canvi, ha sigut un dels períodes en els que hem tingut més feina. Per què? Perquè els governs, amb pocs recursos, s'han vist incapaços de prendre decisió sols d'on invertir aquests recursos. O sigui, s'ha pres molt més consciència que és un valor afegit al desenvolupament de les polítiques públiques dels governs locals. I jo crec que ha sigut un element clau que els governs locals es creiessin que aquest pilar era fonamental per desenvolupar les seves polítiques de ciutat. Que no podien, sense la gent que viu en el seu entorn, prendre les decisions estratègiques del municipi. Sempre he defensat que la participació ciutadana millora la qualitat de vida de les persones que en gaudeixen del procés, però que també en gaudeixen de la presa de decisions. Per què? Perquè els fa protagonistes, els fa responsables de molts aspectes que fins llavors no s'havien tingut mai en compte. I, tal com us deia, sempre també he defensat que era un dels aspectes per millorar la nostra democràcia representativa i, sobretot, per millorar la nostra cultura política, que és un dels aspectes molt més importants del que es creu. Sempre he pensat que hi ha com dos tipus de models d'una ciutat democràtica, no? La ciutat democràtica que nosaltres construïm amb els totxos, o sigui, els nostres edificis, i ja està. I què passa dintre dels edificis, què passa entre les persones? El que passa és el que nosaltres en diem la ciutat cívica. És la ciutat on comença a entrar la gent, comença a treballar en xarxa i comencen a fer presa de decisions. Per què? Perquè interactuen en el territori. No ens podem imaginar una ciutat democràtica només amb els edificis i que això no impliqui res més. A vegades pensem que una escala de veïns no és democràtica i, en canvi, una escala de veïns hi ha un òrgan de participació que és dels més pròxims i és en el qual es prenen decisions de què passarà en aquell edifici. Doncs això ho hem d'extrapolar, no? O sigui, també extrapolarem els comportaments. Moltes vegades en les reunions de veïns el president fa 30 anys que hi és i s'hauria de canviar i això no passa. Doncs això també ens passa en altres situacions, no? Es podem extrapolar. Però sí que és veritat que tenim òrgans de proximitat, de participació, que fan que les nostres ciutats no siguin només que siguin buides, sinó que ja treballem en xarxa en allò més pròxim. Però a partir d'aquí és molt important també el punt de vista que hi ha diferents models de participació i els primers models de participació que van sortir sobretot es basaven en el que diem amb la ciutadania organitzada, amb les associacions de veïns, amb les associacions sectorials, temàtiques, de medi ambient. I el que sempre hem anat intentant, i que també reconec que són dels grans esforços que s'han fet des dels governs i també des de les consultories, i és que no tothom forma part d'una xarxa organitzada, no tothom forma part d'una organització, i en canvi formen part de la nostra societat. És veritat que això ha anat millorant moltíssim i ho veurem ara a l'última part de la ponència amb les noves tecnologies, sobretot amb les TIC i amb les xarxes socials. Veurem com aquest aspecte ens ha ajudat a remar cap a un camí que ens costava molt i era intentar que les persones a títol individual, les que no formen part de cap associació, també vinguessin a participar i ens donessin el seu punt de vista. Per tant, sobretot, i aquí sí que també podem analitzar una miqueta les taules de participació en les quals vosaltres en formeu part, en qualsevol procés de participació hauríem de tenir quatre sectors, quatre tipus d'actors, quatre subjectes, com n'hi vulgueu dir, i són els ciutadans i les seves associacions, els polítics, el govern. Sempre defensaré que l'oposició ha d'estar en tots els processos de participació perquè els governs canvien i les persones que estan dintre del govern ens canvien cada 4 anys i, en canvi, els processos de participació no tenen per què formar només part d'un mandat, sinó que poden ser projectes estratègics i, per tant, sempre és important que l'oposició en sigui coneixedora, en formi part, perquè després es pugui seguir. Perquè, si no, molts projectes de participació queden estancats dintre d'una legislatura i després no se segueixen. I aquí és quan comencem a generar frustració de cara a la ciutadania i a les persones implicades en el procés.
Després, hi ha de formar part sempre el nostre servei tècnic. El nostre servei tècnic són les persones més especialitzades en aquell sector, són les persones que més en coneixen i, per tant, són les persones que més ens poden donar informació concreta de com funciona el servei, de com funciona la política pública, de com funciona... I aquestes persones han de ser escoltades i han de poder participar dintre del projecte. I, finalment, sempre, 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 i ho poso diferent a nivell de ciutadans i associacions, tenim lobbies de pressió. Tenim grups d'interès que ens faran pressió perquè en el procés de participació es prenguin les decisions en el seu camí. Hem de ser forts, hem de ser valents i no ens han d'influir tal com influenciaven fins ara. És difícil perquè jo com a consultora i com a tècnica de participació, quan vaig en un ajuntament o desenvolupo una política pública o estic en una entitat, jo vaig i soc de fora. L'alcalde, el regidor, l'alcaldessa o la regidora, quan rep un grup de pressió o un lobby, se'l troba pel carrer després. O sigui, la posició és diferent, però sempre hem de pensar que les associacions, que els ciutadans, que els grups de pressió han de tenir la mateixa força en un procés de participació. És difícil, però es pot aconseguir. Quan parlem d'aquests quatre àmbits, un dels aspectes molt, molt importants perquè tots sapiguem jugar en el joc de la participació i puguem prendre les decisions per iguals, les decisions per iguals no vol dir que una decisió ciutadana o una presa de decisió ciutadana tingui el mateix pes que una presa de decisió tècnica. Això és important, o sigui, no és 25-25 de percentatge, sinó que sempre estaran ponderades, d'acord? O sigui, en aquest aspecte no ens ha de fer por. Però el que és important és que tothom tingui un coneixement de com funciona el procés de participació. Tant els ciutadans com les associacions, com el nostre cos tècnic, com els polítics, han de rebre formació en participació ciutadana. O sigui, és com qualsevol persona que entra a treballar a l'administració que ha de tenir coneixement sobre diverses lleis, sobre un procediment administratiu, sobre... Doncs això ens passa en participació. Hem de saber a quines regles del joc juguem. Si el parxista en menges dos o en salta sis, tothom sap què passa. Tothom sap a la OCA si salta o no salta. Doncs aquí passa el mateix. Hem de saber a quin joc jugarem i en quines regles jugarem. I en quines regles no jugarem. En els processos de participació ciutadana és tan important la formació en la metodologia com la formació en saber que qualsevol procés de participació té límits, té normativa. I jugarem aquesta normativa i jugarem dintre d'aquests límits, perquè si no la participació ciutadana és una carta als reis que mai es podrà complir. I aquest és un aspecte molt important perquè genera frustracions. La gent no pot venir a pensar que podrà decidir en tot, que podrà opinar en tot, que podrà incidir en tot. No, li hem de dir en què podrà incidir i en què no. I aquesta decisió a vegades no és que vingui només marcada per l'equip de govern o per l'administració, sinó a vegades aquestes decisions de les limitacions que tenim en participació ens venen a nivell legislatiu. Doncs s'haurà de complir i no passa res. En el ciutadà, en el moment que li dius a on pot participar i com pot participar i en quins límits, o fins i tot moltes vegades es prenen per consens, participarem fins aquí o aquí, no passa res, ell sap fins a on podrà arribar i és aquí on guanya valor afegit al procés, perquè tothom sap què pot aconseguir i què no pot aconseguir. Passem una miqueta al que us estava explicant, o sigui, a nivell de que les ciutats, els governs locals, sobretot, han sigut aquells que han començat a potenciar i a creure en la ciutat democràtica. En la ciutat democràtica de què? De que van ser els governs locals els iniciadors de les polítiques de participació molt més obertes. Què en diem amb participació molt més oberta? La participació ciutadana, en relació a la metodologia que tu utilitzes, nosaltres en diem que és més oberta o més tancada. Per què? Per exemple, si nosaltres desenvolupem una política pública que només poden participar les associacions i que és un òrgan permanent i estable, per nosaltres és una política pública més tancada
i una participació més tancada que no pas si aquest òrgan de participació l'obrim a tota la ciutadania, a les associacions que no són només d'aquell àmbit. O sigui, i aquest equilibri, els ajuntaments cada vegada van ser molt més conscients de que no només la podíem tenir tancada a les associacions, la participació ciutadana, sinó que havíem d'obrir camins perquè la ciutadania no organitzada també formés part d'aquestes decisions. Per tant, hem estat i hem pogut veure i hem pogut participar doncs, una democràcia, sobretot local, en la qual es fomentava la interacció de la classe política, l'administració i la ciutadania. I cada vegada això s'ha anat impregnant també en les altres polítiques públiques. Això el que ens fa també és ser molt més conscients de que tenim reptes socials a assolir. Per què? Perquè en el moment que obres la participació ciutadana, la perspectiva que els ciutadans et venen a donar compte no és només d'aquella temàtica. Moltes vegades sempre explico que moltes vegades quan comencem un procés de participació, la primera mitja hora és com una audiència pública. Són queixes, obertura de problemes, que segurament no van en funció de la temàtica que anem a treballar, però els hem d'escoltar, perquè és un moment en el qual la ciutadania pot explicar directament als polítics, als tècnics, coses que passen a la ciutat que a vegades només en una instància no se'ls ha fet cas. Per tant, tota aquesta evolució de processos de participació, d'aprenentatge, de model de procés educatiu que anem vivint en participació ciutadana els últims anys, ens provoca, fa molt poquet, 4, 5 anys, 6, que les coses comencen a canviar molt més ràpidament. Comencem a veure una nova manera de fer dintre dels governs i li anomenem el govern obert. Què és el govern obert? És aquell que nosaltres definim quan reconeix totes les capacitats que té la ciutadania. L'escolta, conversa amb ella. O sigui, passem de només escoltar a conversar, a presa de decisions, a contribució de la informació i a producció de nous serveis. Passa alguna cosa quan vinc a participar i és que la política pública canvia. És el que us deia, no tot és participació ciutadana. No és la participació ciutadana vàlida només per dir que allò que jo anava a desenvolupar és el correcte, sinó que ha de canviar alguna cosa. Canvien i tenim nous serveis. El govern adopta nous coneixements. El nostre govern comparteix nous coneixements i això que genera valor afegit. Però sobretot genera valor afegit el fet de ser un govern que potencia la col·laboració entre la institució i la ciutadania, que potencia la participació entre tots els quatre actors principals que he anomenat, i perquè un govern obert sempre potencia un aspecte molt important que fins llavors no havíem tingut tant en compte, i és la transparència de la informació que se li dona al ciutadà. No és una moda els portals de transparència, és la garantia que aquell govern aposta per un govern obert, aposta perquè la ciutadania pugui intervenir, tenir el màxim d'informació possible i poder prendre decisions o fomentar-les. Que ja veurem també que en algun moment a la ponència surt, sempre hem pres decisions de dalt a baix. No és qüestió que les decisions es prenguin de baix a dalt, és qüestió que les decisions es prenguin horitzontalment. I és una nova perspectiva, no és dalt o baix, és tots prenem decisions. Aquí us explico una miqueta d'on sorgeix el canvi. Recordem aspectes, per exemple, de nous moviments socials, els indignats, les primaveres àrabs, noves formes de participació, que sobretot estan venint del món local, com us he explicat fins ara, i tenim un aspecte en el qual hi vull fer molta incidència, perquè crec que és un aspecte en el qual hi podem creure molt més i donar-li molt més valor del que potser hem tingut en compte, i són les TICs. Com ens han influenciat les TICs en la presa de decisions i en els processos de participació, i crec que això és l'element vertebrador de la nova cultura participativa que s'està promovent. Perdó, un moment. Sobretot quan parlem de TICs,
Yo faig molta incidència sobretot en les xarxes socials. Què ens han provocat les xarxes socials? Que tenim accés a molta, molta quantitat d'informació, que aquesta informació la podem accedir d'una manera molt, molt, molt fàcil i la podem accedir gairebé de qualsevol lloc des del món. I aquesta és una de les grans diferències des de fa 20 anys cap amb ara. El govern i l'administració es veu en un principi abocada amb una gran por de què passarà amb les xarxes socials i com això afectarà. Penseu que les primeres pàgines de Facebook dels ajuntaments no es podien posar ni comentaris. No vagin a ser a dir que em diguin que ho faig malament o que em facin una proposta que m'agradi. D'acord? Les primeres pàgines no estaven totalment bloquejades, feia por la informació i en canvi ara és totalment al contrari. Cada vegada més s'ha vist amb les xarxes socials de que la presa de decisions és amb les persones. D'acord? No només jo em dedico a treballar per les persones, sinó que allò que jo vull fer ho haig de fer amb elles. I aquesta és una gran diferència i aquest és un canvi molt, molt, molt ràpid que s'ha anat desenvolupant. Però és que a la vegada la ciutadania demana, requereix participar de la generació dels serveis que se li presten. O sigui, aquesta és una de les grans diferències i és de, a mi ja em demanen que volen formar part de la presa de decisions. Abans, normalment el que passava és que l'Ajuntament, la Generalitat, l'òrgan que fos, promovia el procés de participació i la gent venia. I ara el que estem veient és que la gent m'està demanant que haig de ser participatiu. L'altre dia en una reunió amb els companys d'aquí els hi comentava que molts alcaldes et donen una frase, i alcaldesses, dic alcaldes perquè la majoria són homes, però et diuen una frase molt clau i és: Marta, jo no puc prendre decisions ara sense la gent. I això abans no m'ho deien. O sigui, abans em deien: Marta, com podem fer aquest procés participatiu i que la gent vingui? No, ara m'està dient que sense ells, ell no es veu capaç de prendre les decisions. I aquest és un canvi que per nosaltres és com si fos generacional, perquè això no passava fa 10 anys, sinó que ha passat des del boom de les xarxes socials. I és important, és molt important. Això us ho he explicat una miqueta. I després això, el fet de que digui que no puc, que l'alcalde em digui no puc deixar d'estar sense ells en la presa de les meves decisions, significa que el ciutadà deixa de ser el ciutadà que mira, que observa i que de tant en tant l'escolten, sinó que passa a ser el ciutadà corresponsable, perquè en la presa de decisions del procés de participació ell també en serà responsable. Aquí fa 8 o 9 anys vam estar treballant pel govern francès veient i analitzant els processos, no sé si recordeu les grans manifestacions que van haver-hi estudiantils a França, i vam estar analitzant un procediment molt, molt, molt interessant de la corresponsabilitat, i és que en tot el procés que va haver-hi de revolta a França no es van destruir ni es van fer malbé aquells espais públics que s'havien pres en participació ciutadana. I és un aspecte molt interessant, o sigui, molt interessant no, és que la gent que va formar part, els estudiants que van formar part, per exemple, d'escoles en les quals hi havia... És meu? Sóc jo? Em sap greu, perquè us deu molestar, no, el pitu? No? Ara, bien. Doncs el que vam veure és que els espais públics que havien estat construïts en polítiques públiques en les quals la participació ciutadana havia sigut un dels pilars, durant la revolta estudiantils franceses no es van destruir. Les escoles en les quals hi havia òrgans de participació infantil no havien estat destrossades. Per tant, era un aspecte rellevant veure la corresponsabilitat que havia significat la presa de decisions en participació ciutadana. És curiós perquè les conclusions que traiem és que veien que aquell espai formava part de la seva vida, veien que aquell espai formava part d'ells perquè n'havien format part a l'hora de construir-lo. I aquest és un aspecte i uns valors que hem de seguir potenciant.
en tots els processos de participació, sigui quina sigui la temàtica que presentem. Un dels aspectes que us comentava és com tots hem de tenir el màxim d'informació possible del procés de participació. No sé com vaig de temps. Sí? Ah, vale. El tema de la informació, o sigui, els quatre actors principals, les quatre bosses d'actors principals que hem parlat, que us comentava que havia d'haver-hi una homogeneització de la informació, això se'ns millora en el moment que els nostres governs, els governs oberts, comencen a creure en la transparència de les dades. Comencen a creure en que si no hi ha la informació, si no es disposa de la informació, no té sentit el desenvolupament de les polítiques públiques perquè no implico a tots els actors en el procés. I aquest és un aspecte molt important perquè nosaltres, abans, fa 10-12 anys, ens trobàvem amb taules tècniques i polítiques dintre de l'Ajuntament per treballar el procés de participació i ens deien, no, aquesta informació no es pot donar. No, aquesta informació no pot sortir d'aquí. I la diferència que ens trobem ara és, ostres, aquesta informació no, si ja la tenim al portal de transparència, no, si ja l'hem publicada, no, si... I aquesta diferència és molt gran de cara a la formació i a la creació de l'ideari ciutadà que tenim davant de qualsevol procés de participació. I això genera que la presa de les decisions té molta més qualitat que no pas abans. Aquí el que poso és que ni la participació sense dades ni les dades sense transparència ens poden aportar aquest grau de qualitat, sobretot en la responsabilitat que tenim tots a l'hora de formar part d'un procés de participació. I que la transparència ja no és una voluntat, val? La transparència, sinó que va totalment lligada a la qualitat del desenvolupament de les nostres polítiques públiques, de la informació. Per què? Doncs perquè ens facilitarà un procés de participació molt millor per tots i per tant tots també podrem fer un seguiment de la participació, que aquest és un aspecte molt important. Qualsevol procés de participació fluctua com les onades. No ens hem de sentir frustrats quan, o sigui, bueno, us ho explico una mica així teòric, va. Els processos de participació fan com les onades del mar. Hi ha moments que tenim que quan pugem a dalt de la onada, com si féssim surf, doncs quan pugem a dalt de la onada ni diem que estem en el moment del procediment més obert. I quan baixem és que tanquem procediment de participació. Quan tanquem, quan obrim, ens sentim sempre super eufòrics. Tens 300 persones davant, tens 30 entitats socials, però estem a dalt de la onada i sempre hem de saber que baixarem. Per què? Perquè necessitem fer un tancament a replegar-nos per acabar de prendre la decisió amb tota la informació que se'ns ha generat en el procés. Llavors, moltes vegades, quan fem la baixada, com que ens baixa l'adrenalina del procés i estem en un moment més tancat, pensem que aquell projecte no té sentit. Pensem que hem fet dos passos endarrere. Pensem, doncs és un moment de reflexió, veure que potser necessitem fer dos passos endarrere per fer quatre passos endavant i fer-los millor. O sigui, és el que nosaltres en diem també en política pública, l'avaluació contínua dels processos de participació. Necessitem saber en cada moment com estem, si estem en un moment obert, si estem en un moment tancat, però aquest seguiment de la cresta de les onades, de cada onada, la necessitem fer amb la gent també. Fins ara el que ens passava és que quan arribàvem en el procés tancat ens reculàvem més a dintre d'un ajuntament o de l'òrgan que pren la decisió final i no informàvem a la ciutadania de què passava. Llavors la ciutadania se sent com aïllada del procés. Ens heu deixat de banda, hem pres decisions i no sabem res més de vosaltres. Els hi hem de dir que vinguin en aquesta baixada, que facin el seguiment del nostre projecte perquè és de tots. Han de saber també, en relació a la informació, a la transparència, hem de saber que hi ha procediments administratius dintre del govern que millor fa que aquest projecte estigui en aquesta baixada de l'onada dos anys perquè, per exemple, doncs, s'ha de fer una modificació d'un POUM, s'han de fer la tramitació d'un pla general, s'ha de fer... I aquests espais
que per nosaltres, o per vosaltres, molts dels gestors semblen normals i corrents, 2 anys en la ciutadania de tramitació d'un expedient és una eternitat. I en canvi, no és una eternitat si mentrestant, en aquests tràmits ells estan amb nosaltres, fem reunions de seguiment, fem reunions d'avaluació de com ha anat el projecte, reunions de com podem fer els pròxims canvis. Per tant, també analitzant les taules de participació social, que em van passar documentació de quin era el projecte, és important veure que, tot i que potser en algun moment han sigut molt àlgics i hi ha algunes taules que estan en el moment de tancament, no és un moment de fracàs, és un moment de tancament, de reflexió per tirar endavant amb noves millores, amb noves millores en el pla estratègic, amb noves millores en l'aplicació de certs canvis o projectes que hi havia. I això és important que sigui entès per tots, per les entitats, pel cos tècnic, per tothom, pel govern. I és important que veieu que aquesta fluctuació passarà sempre, que no us agobieu, que les coses canvien, que quan tornes a estar en un moment de pujada sembla que tots aquests moments de tancament, de participació, hagin servit per alguna cosa. I això crec que és important que ho veieu cadascú de vosaltres. També en relació al que explicava el conseller, i ja no m'enrotllo més en aquest tema, és important el desenvolupament que heu fet de taules territorials. O sigui, la proximitat de la participació fa que aquesta sigui més bona. La proximitat de la presa de decisions fa que la gent se senti molt més la política pública. És més difícil participar en polítiques públiques de gran àmbit, per exemple, doncs, de Generalitat, d'Estat. Sempre hi ha molta més participació social i molta més transformació quan la participació s'aproxima molt més al govern local. Tan senzill com que és el govern el que tu veus cada dia, el govern de proximitat, i és el que tampoc té un cost molt gran a l'hora de participar. Sempre jo valoro moltíssim la gent que ve en els processos de participació, les entitats socials, el voluntariat. Per què? Perquè aquesta gent està deixant de fer alguna cosa a casa seva per venir a transformar la societat. I aquest aspecte és molt important. Aquestes hores no són remunerades. Aquestes hores la gent les deixa de fer d'estar a casa seva amb els seus fills, amb els seus estimats, amb els que sigui, d'anar al gimnàs si volen, per venir a canviar el nostre món. Per tant, crec que això és un valor que sempre s'ha de tenir en compte. Me n'he anat de la meva presentació. En relació al tema de la informació, crec que, això, que fer molt, molt èmfasi, val? En que tothom ha de tenir el màxim d'informació possible per poder prendre les decisions. I finalment, ja per anar acabant, jo crec que estem en la creació d'un nou paradigma. Crec que estan canviant molt les coses, estan canviant molt ràpid, però crec que la participació, i ho crec molt fermament, no és el final del que estem buscant. La participació sempre serà una eina, serà el mitjà per fer aquells aspectes de la nostra vida quotidiana una miqueta millors. Per què? Perquè estarem tots presents i tots ens hi podrem involucrar. I per tant, millorarem el nostre desenvolupament social i humà. Jo sempre dic, i potser soc molt utòpic en aquest sentit, o em crec molt també la meva feina, però perquè de veritat que he viscut processos de transformació en els quals segurament ni els mateixos polítics que ens els van encarregar no hi creien, no? Però jo tinc fills petits i quan els hi explico, quan em pregunten mama de què treballes, és molt difícil explicar-los, però sempre els dic que la mare treballa d'alguna cosa en la qual quan me'n vaig a dormir me'n sento orgullosa, em sento tranquil·la, em sento moltes vegades també enrabiada, no? Perquè els canvis petits costen molt de veure resultats, no? Però quan miro endarrere penso que fa 13 anys que vam començar, només 14 anys ja, que vam començar amb aquest projecte, a creure en la participació, poca gent hi creia en nosaltres, poca gent creia que podíem transformar la societat. I penso, quan me'n vaig allí, penso que hem fet molts canvis. Hem fet molts canvis petits i que actualment segurament s'estan veient molt ràpid. S'estan veient que la gent demana participació ja, a l'instant. Per mi és una glòria. Abans la gent no demanava participar d'aquesta manera, ni els governs estaven tan oberts per participar en processos de participació d'avui per demà.
Fa dues setmanes em vaig trobar amb un equip de govern amb el qual havia treballat fa temps i em van dir que volien posar a participació la seva inversió pública. I, clar, els coneixia de fa temps no m'haguessin dit això, no? I em van dir, dius, que no tenim una altra, no podem fer-ho d'una altra manera ja, les coses han canviat i nosaltres ens hem de saber adaptar. Doncs crec que aquest és el nou paradigma que ens estem trobant, que les coses estan canviant, que tots els aspectes de la societat poden ser en participació ciutadana, menys aquells que per llei no podem, per exemple, tributs. No podem fer participació ciutadana en tributs i en hisenda pública, però els podem fer en molts altres aspectes. I tot aquest paradigma que ens trobem és que qualsevol govern podrà treballar d'una manera directa, tant amb els seus treballadors, amb la societat, amb les entitats i amb els grups de l'oposició. Això és el que us explicava abans, aquesta part, des de que ja no mirem a baix com a govern i decidim què volem fer, no mirem a baix i em diuen què és el que volem fer, sinó que mirem horitzontalment, mirem totes les perspectives i decidim conjuntament què és allò que volem fer. I això és un nou paradigma, és una nova manera de fer. És difícil, també us haig de reconèixer que dintre d'organitzacions, de funcionariat, tradicionals, molt piramidals, aquesta cultura costa molt de que es comenci a implicar, a desenvolupar, però no tenim una altra. O sigui, actualment, de veritat, no tenim una altra. O sigui, la societat és el que ens reclama i això no cal que canviem d'avui a demà, però sí que ens hem d'anar readaptant i anar fomentant que tota la presa de decisions sigui horitzontal. I res, ja per acabar, crec que hem de garantir la informació i la participació de tots els nostres ciutadans, que segurament l'hem de fomentar molt a través de les noves tecnologies, que és aquestes les que ens han permès molt dels grans canvis, la pèrdua de por del control de la informació, i que hem de donar coneixement a totes les parts d'allò que volem fer, a tots els implicats, i que d'aquesta manera serà l'èxit de tots els processos de participació. I res, moltes gràcies per escoltar-me, espero que hagi sigut del vostre interès.